Ja saben que a la Terrassa cada 15 dies donem veu a les entitats de la comarca, aprofitant que estiguin a punt d'organitzar alguna activitat o ja ho hagin fet, com és el cas que avui ens ocupa. Avui ens acompanyen Manuel Tapial i Laura Arau, de l'Associació Cultura, Pau i Solidaritat. Bona nit. Bona nit. Fa pocs dies van tornar del Líban en un viatge on han participat una delegació de catalans que han pogut conèixer de primera mà la realitat dels més de 350.000 refugiats palestins que viuen en aquest país. Però expliquem d'entrada una mica què és aquesta associació, com neix, quan fa que existeix. Laura. Doncs l'associació existeix des del gener d'aquest any, és de nova creació, quasi bé. Neix arrel de la massacre que hi va haver a Gaza. Nosaltres estàvem aquí, recordem que estàvem mirant la CNN, estirant-nos els cabells pensant, hòstia, és que la gent d'aquí a la comarca no fa res, no hi ha cap tipus d'organització ni cap tipus de mobilització de gent que surti al carrer en contra de tot això que està passant, que denunciï aquests fets. I arran d'això, doncs, creiem necessari l'organització d'un dia de solidaritat amb Gaza, parlem amb diferents organitzacions i es munta aquest dia, i després diem, a veure, no hi ha aquest espai creat que vulgui sensibilitzar sobre els conflictes bèl·lics, que vulgui fer denúncia sobre el que passa en països amb ocupació i, bueno, en països que estan malament. Ocupem nosaltres aquest espai i creem una organització que parli sobre aquests temes. I neix arran d'això, doncs, de la massacre a Gaza, i per tant ens especialitzem bastant durant aquest any sobre el tema palestí, el conflicte entre Palestina i Israel, o profunditzant més també entre els països àrabs i Israel. Molt bé, i parlem d'aquest viatge al Líban, després parlarem d'altres activitats que heu organitzat. Porta per nom Pont a l'altra vora. Aquest viatge en què ha consistit? Manuel. Pues ese viaje ha consistido en formar una delegación entre gente de Cataluña y gente del Estado español, pues de la cual formaban parte periodistas, escritores, intelectuales, artistas, políticos de diferentes grupos parlamentarios, de un abanico bastante plural. Y bueno, pues la idea era visitar 4 de los 12 campos de refugiados que existían en Líbano, conocer in situ la realidad que estos refugiados viven e intentar establecer vínculos en materia de colaboración, solidaridad a todos los niveles que se pudieran implementar entre la gente que venía al viaje y la gente que allí reside y está organizada intentando paliar la situación que viven. Ara estem veient imatges del viatge. Sí. No sé, quina sensació se'n van emportar les persones que us van acompanyar? Pues mira, una de las cosas que les pedimos a la gente que viniese era, pues justo antes de concluir el viaje, que nos enviaran unas especies de texto o de crónicas de qué habían aprendido en este viaje, cuáles eran las percepciones que les habían transmitido la gente de estos lugares, y es lo que un poco estamos recibiendo ahora estos últimos días. Y bueno, pues podemos decir que, bueno, que no había ningún problema en el viaje, ha salido todo estupendo, la gente ha quedado bastante satisfecha, incluso bastante afectada de lo que hayan visto, ¿no? O sea, pues hay que decir que, por ejemplo, campos de refugiados como el de Nahel el-Bared, que está en Trípoli, o en Al-Haloe, que está en Saida, en el sur del Líbano, pues son campos completamente amurallados por el ejército libanés, con controles exhaustivos de entrada y salida de la gente que vive en ellos, y bueno, vivir tantos años en esta especie de cárceles al aire libre y tal, generan dentro de los campos una fisionomía bastante dramática, ¿no? Y bueno, pues el estar dentro de estos campos, el haber tenido que atravesar estos controles, y tal, yo creo que para la gente que ha venido, que nunca había estado en situaciones tan cercanas y tal a estos dramas, pues creo que han sido bastante impactantes y en cualquier caso bastante positivas, ¿no? Hay que decir que se han establecido algún tipo de acuerdo en materia sanitaria, ¿no? De ver de qué manera doctores palestinos que trabajan dentro de los campos pueden venir aquí a especializarse y conocer sobre las nuevas tecnologías, y a la inversa, ¿no? Doctores catalanes que puedan venir a los campos de refugiados y aprender sobre cirugía de guerra, ¿no? Que son, ¿cómo decirlo?, alarmantemente son de las atenciones que más se precisan en estos campos, ¿no? I bueno, pues creo que... Per tant, n'han sortit projectes concrets, que això és el que interessa. A partir d'aquí, teniu altres projectes ja? Esteu treballant en altres temes?
Sí. Queda clar que sí. A veure, allà dins dels camps també hem de dir que gràcies a l'organització Joguines Sense Fronteres d'aquí Vic vam fer entrega també de molts joguets en diversos centres dins d'aquests camps, que això també era com un petit projecte dins del gran projecte que era el Pont a l'altra vora. I camisetes, samarretes de futbol, no? Que també van tenir molt èxit. Sí, sí, això va ser el que més, i tothom es barallava si entre el Barça o el Madrid, bàsicament. Però bueno, a vegades es posaven una samarreta del Madrid i començaven a dir Barça, vull dir que tampoc ho tenien massa clar, era només el simbolisme del que significava això. Bueno, va ser curiós. I a nivell de projectes, el que venim fent fins ara de sensibilització, doncs muntar més exposicions, estem treballant ja amb documentals sobre els refugiats palestins al Líban i també sobre els refugiats iraquians a Síria. Són documentals que sortiran una final d'any i l'altra mitjans de l'any que ve. Creiem que això també serà un projecte bastant gran que portem a terme. I si ens l'aproven, i esperem que sí, tenim previst presentar un projecte a l'àrea de cooperació de l'Ajuntament de Vic, que aquesta setmana s'acaba l'entrega de projectes, que serà en un centre de joves dins d'aquests camps de refugiats. És un projecte que potser tu, Manu, el pots explicar més. Sí, es un proyecto que servirá para dar formación a adolescentes entre 15 y 18 años, de tal manera que sirva para canalizar a la gente más joven dentro de los campos y alejarla de los riesgos que supone vivir en guetos, ¿no? Alejarlas del alcohol, de drogas, de abusos infantiles y demás, que son cosas que en los últimos años han ido apareciendo en los campos por las circunstancias en las que viven, ¿no? De estar encerrados, sin posibilidades de acceder a más de 73 empleos, sin posibilidades de estudiar carreras universitarias o incluso ciclos formativos y tal. Y bueno, pues creemos que este es un proyecto que realmente puede incidir en la mejora de la calidad de vida. Y algo importante también en lo que ya estamos trabajando y tal es una marcha a Gaza, es una marcha internacional de solidaridad con Gaza para romper el bloqueo que viene sufriendo esta franja, que será entre el 26 de diciembre y el 3 de enero, coincidiendo con el aniversario de la masacre de Gaza. Nuestra organización formará parte de la organización global que pretende trasladar a miles de personas de Europa, de Estados Unidos, del Estado español y de Catalunya a intentar llamar la atención sobre la situación dramática que allí se vive. Molt bé, doncs n'anirem parlant perquè de projectes en teniu forces. Moltes gràcies per acompanyar-nos a la terrassa. A vosotros.